El Festival Riubombori s'ha celebrat aquest dissabte per primera vegada al Jardí dels Francolins, substituint el lloc de les anteriors edicions, que era el Parc Fluvial, un indret molt més cèntric i que ha ajudat a que augmentés el públic, amb un total de més de mig miler de persones. L'edició d'enguany ha comptat amb diverses novetats, com per exemple una cercavila pels carrers de l'Espluga, a càrrec del grup Vallsamba, que ha convidat els veïns a visitar el festival. Bueno, sembla que la marinada no entra tant, falta fer la valoració final, però els comentaris en general que s'estan sentint són positius. Aquesta trobada de músics locals va néixer arran de la mort del jove cantautor Jordi Francolí l'estiu del 2009. Després d'una primera edició en forma de concert homenatge, la trobada musical s'ha convertit ara en una cita obligada a les agendes de tots els músics de la Conca de Barberà, quan es troba en ple procés de consolidació. El Riubombori ara està en una etapa de creixement, diguéssim. Portem ara uns 3 anys i per tant la cosa va creixent. De fet, aquest canvi d'ubicació també ha sigut a partir d'aquest creixement que portem. Tenim ganes de treballar-lo molt més i tenim ganes que creixi, que molts més cantautors i molts més grups d'aquí la comarca s'uneixin i trobin un punt de comunió aquí dins, en el Riubombori. De la mà de la Cultural Jordi Francolí, creada l'any 2011 i amb un pressupost mínim, poc més de 2.000 euros, i la col·laboració d'entitats, institucions i negocis locals, el Riubombori ha comptat amb 13 propostes musicals que des de les 7 de la tarda s'han pogut veure i escoltar al Jardí dels Francolins, on també s'ha habilitat una zona de mercat d'artesania i a l'hora de sopar s'ha ofert la possibilitat de menjar aliments ecològics i de proximitat.